Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Amb motiu de la commemoració del 60è aniversari de la mort del filòsof martorellenc Francesc Pujols i complint-se 100 anys de la primera edició de la seva obra Llibre de Job, la Biblioteca Municipal de Martorell ha sigut batejada amb el nom del creador de les obres pujolsianes. Com sabeu, va estar molt actiu en el món de la crítica literària des del principi. És un dels 3 Pujols, de les 3 muntanyetes que venen després d'en Maragall. Un acte al que ha estat present el regidor de Cultura, Andreu González. Difícil d'explicar, en el trasllat de la biblioteca, en els 300 metres que hi ha entre l'emplaçament antic de la biblioteca i aquest, es va perdre el nom. A més de la directora de la biblioteca, Mercè Parera, i la presidenta de la Fundació Francesc Pujols, Assumpta Clopas. Pujols és el més català dels filòsofs i el filòsof més català. A més de les regidores, Cristina Dalmau i Elisabet Plaza. La Biblioteca Francesc Pujols es troba a l'Avinguda de les Mancomunitats i compta amb quasi 2.000 metres quadrats. Per altra banda, la biblioteca us ofereix un fons especial sobre Francesc Pujols, on trobareu total informació. Està oberta de dimarts a divendres de 10 a 2 i de 4 a 2 quarts de 9. Dilluns només de tardes de 4 a 2 quarts de 9 i dissabtes de 10 a 2 de la tarda.